Cervera i tot seguint la serralada litoral, passant pel Montnegre, el Montalt, el Burriac, la Serra de Sant Mateu i la Conreria, entre d'altres, diferents civilitzacions es varen anar assentant en aquestes terres de bosc i turons, allunyades de la costa per defugir del perill que suposaven els constants atacs i pillatges que venien del mar. Tal i com et dic, pirates! Els veien venir de lluny amb la divisa de la mitja lluna lluent a les seves galeres. Atacaven sempre ràpid, breu i per sorpresa, i molt abans que ens donés temps a organitzar cap defensa o l'exèrcit socorregués allà on ens atacaven. El botí i els esclaus era l'únic que buscaven i per aconseguir-ho ens regiraven de dalt a baix, tant les cases com els vorells. No era infreqüent que qui aconseguia escapolir-se d'uns enemics tan tenaços com aquests, bàrbars, ho atribuís a la intervenció de la divinitat, com fa el patró Pere Silvestre de Mataró, que ho frenà un exvot tallat en pedra que es troba en la llinda de la porta de la sagristia de l'ermita de Sant Simó. Una de les gestes més celebrades de l'època fou la protagonitzada pel mataroní Joan Balançó i Boter l'any 1757 en derrotar amb el seu vaixell una nau algeriana davant de Palamós. De tota manera, la pirateria torna a tenir una certa expansió cap a la dècada dels anys 70 del segle XVIII i era, encara en aquesta època, una veritable amenaça. Thank you.
temps que assegura les costes, els habitants de l'interior començaven a formar petits nuclis de la població arran de mar que a poc ens constituïren com a pobles. Pobles que vivien de la pesca, el comerç i les vinyes. Recordo que sempre m'ho havien explicat. A casa ens encantaven les llegendes que ens tocaven de prop. Les dels castells. Aquestes són les que més m'explicava mon pare. Sempre li demanava que m'expliqués la del castell de Vilassar. Diuen que el fill de Musa, el cabdill àrab, el volgué prendre a l'assalt i propiciar una ferrenya resistència dels seus habitants. El castell, finalment, caigué en mans dels àrabs. Però un grapat de valents cristians el tornaren a recuperar, tot aprofitant un descuit dels invasors. Més endavant, el castell de Vilassar fou assetjat pels exèrcits del Mansur. Però els van vèncer dirigits pel baró d'Entença. Cert, i no mostraren en cap moment voler-se rendir malgrat la seva escassetat de forces, i foren ajudats en tot moment tant pels habitants dels pobles veïns com pels muntanyencs. El tiet, quan el pare no ens podia escoltar, sempre m'explicava la llegenda del fantasma mallorquí. Fantasma mallorquí? El castell de Vilassar? Deia el tiet que un dels senyors del castell de Vilassar matà traïdorament un cavaller mallorquí. Aquest se li aparegué en somnis en diverses ocasions, reptant-lo a trobar-se a Mallorca. El noble vilassarenc evità embarcar-se durant anys, fins que d'una convidada a pescar no se'n va poder estar. Una forta ventada se l'endugué fins Mallorca, on restà sol amb un sac al qual li va començar a regalimar sang. La justícia el va detenir i en obrir el sac aparegué el cap del cavaller mallorquí. Sort que això no passa ara. Les traïcions dels nobles? No, que la justícia els detingui. Thank you.
famós d'aquells barbes que es dugué a terme contra casa nostra fou el de Dergut a Pineda, l'any 1545. Aquest almirall turc es presentà a la costa amb 11 galeres plenes de pirates sanguinaris, devastar la vila, saquejar i enderrocar l'església, matant i enduent-se com esclaus tots els vilatans que hi trobava. Sense pietat, es va fer amb la població, assassinant els nostres costums i tarannàs. Durant aquells dies, tot era fosc i gris, i només sortíem dels amagatalls aquells que per obligació doncs donàvem la seva vida pels seus. Ara, avui, podem recordar aquella salvatjada amb el record tacat de sang que encara es pot llegir a l'església de Pineda. A 1 d'agost 1545, a Punta d'Alba, 11 galiotes de turcs posaren la gent a la platja, cremaren les portes de l'església i moltes cases hi mataren i catevaren. 70 ànimes pujant fins a casa de Palau. A mitjorn se tornaren a embarcar. Per reparo dels poblats s'esfortificà d'aquesta església, la Pineda. Els noms dels pobles dels voltants sempre portaven cua a casa. Els tiets els encantava veure qui sabia la història més curiosa. A casa ens encantava sentir la història que ens explicava la Conxita de Cals Claravall sobre el nom de Teià. El tiet Carles defensava que l'abundància del terme municipal del Tell, l'escorça de la qual era emprada en la preparació de la cauteris, donava nom a aquesta població. Els teis també eren emprats per fer manats de teia, tant pel foc petit de la cuina com pel foc gran de la llar durant l'hivern. Deuria ser per això que se'ls acabaria coneixent així. Quan anaven a cuir tell, anaven a tallar. La tieta Lluïsa deia, però, que el nom de tallar derivava del verb tallar. Teis, esclar, atesa la peculiaritat pronunciació de la nostra comarca. Una etimologia més culta fa derivar amb raó el nom de Teià, del topònim medieval Vila Taliano, relacionat amb Talius o Talianus d'època romana. Thank you.
L'arribada de la primavera, els bàrbars aprofitaven de nou l'arribada del bon temps per marxar en busca de noves terres. Deixaven enrere unes terres devastades, famílies orfes, brutícia i desordre. Ens aplegàvem allà on no ens podíem veure per contemplar com les galeres s'allunyaven de la costa. Amb la mirada fixa, en com s'enduien aquells que reclutaven com esclaus. La manera més cruel que el destí et pot oferir per acomiadar-te d'aquells a qui més estimes. Però a molts anys aquests fets deixen de succeir i l'arribada de la primavera es converteix en una data assenyalada per als que havíem sobreviscut a la barbàrie. Els anys següents, els últims atacs, prenem el costum de reunir-nos i recordar aquells que, en vida o sense, encara són a la mar. A dia d'avui no perdem l'esperança de tornar-los a veure. Amb el pas del temps es converteix en l'estació de l'amor i de l'alegria després de la reclusió de l'hivern. Ràpidament l'associacionem a la vitalitat, a la joventut, la bellesa i els colors. Tot i que no oblidem que amb la teoria dels quatre humors li correspon la sang. Va arribar, per fi, un any de glòria. La població començà a créixer. La canalla juga amb la normalitat als carrers. Els atacs dels bàrbars són gairebé ja només batalletes que expliquem als savis de la jovenalla. Trobar-nos per l'arribada de la primavera ja era molt més que plegar-nos per recordar els qui ja no seien a taula. Els de Cal Alzina feien sonar la música. La seva família sempre havien estat músics. Els de Can Cortell sempre portaven galetes i pastes. Ah, la seva filla tenia unes mans d'or, per cert. I els de Can Mas, de les Garces, sí, aquells, ens obrien les portes de la seva era per fer festa. I és que llavors ja tot era joia i felicitat. Tot era dansa i alegria. Poesia tomada jo.
Ermengarda, Altamí, Elies i... com era? Elies i... Elies i bona dona! Justa! També te l'explicaven a tu, aquesta? Tot i que la mare no li feia gaire el pes, el tiet Carles sempre ens l'explicava perquè, com ell deia, heu d'estar preparats per ser valents quan calgui. Jo l'havia sentit molts cops a la plaça. La gent gran recordava la història amb estima i se la sentia molt seva. La Carmeta sempre feia el mateix comentari. Això va passar quan les vinyes s'estenien gairebé des de la muntanya fins al mar. Mai vaig saber quan era això,
però sempre m'he imaginat que seria feia molt, molts anys, com totes les històries que ens explicaven. El tiet Carles tenia un corn al menjador de casa, a sobre la xemeneia. Recordo que sempre l'utilitzava per explicar-nos-la. Era ben bé com si arribessin els pirates quan agafava el corn a mitja història i... prill, prill... semblava gemegar el corn quan el feia sonar. Amb canyes, branques, filferros, cordes i mil coses més, havia construït també una mena de carcassa que va rematar amb una enorme carbassa, com si fos un gran cap. Recordo que sempre em demanava ser l'altamí quan sonava aquell corn. Que venen els pirates! Cridava quan em ficava sota. Que hi érem d'innocents! Ens ho creiem tot! Com s'ho feien a venir per aconseguir fer-nos creure que amb quatre branques i una carbassa podien espantar una galerada de pirates! I per què no? I per què no què? Per què no pensar que tot va ser real? Que una nena, la bona dona, va ser capaç de trobar la solució per vèncer els pirates que els assetjaven? Amb què? Amb una carbassa? No, no vam vèncer amb una carbassa. Ho vam fer amb la força i voluntat d'un gran poble. Un poble que no va menysprear l'empenta i l'ingeni d'una jove. Entre la decadència medieval i la reaparició d'una nova època marina a Catalunya, a la fi del primer terç del segle passat, hi ha un lapse de molts anys, de segles, però de sobte, dins d'aquest període, el nostre mar es repoblà de veles. Després de tants anys de dormir en terra ferma, torna a agradar dormir en un vaixell. Sí, lluny ja de les barbàries que havíem patit, vilatans i vilatanes ens fèiem a la mar, sí, hissant les seves banderes. La novetat no obeeix pas a cap caprici, i és que navegant es poden tornar a guanyar diners, comprant i venent, i tornar a gaudir de la vida vora la mar, que ens havia estat bastament arrabassada. Amb el nou ressorgiment de les activitats a la mar, cap l'any 1336, el senyor del castell de Palafolls, Berenguer de Palafolls, cedia en Bernat Estornell i, per conseqüència, la seva esposa Eulàlia, el bastó de batlles de la vila de Malgrat de Mar, per aquell llavors anomenada Vilanova de Palafolls.
dia recordava sempre amb enyorança quan tot això eren només camps plens de maduixers. Recordo quan em relatava que ma mare es podia estar hores corrent pels camps i sempre, després d'estar-s'hi hores jugant, tornava a casa amb un pom de margarides que havia collit dels peus dels maduixers. Com ha canviat tot, Mare de Déu! No queda cap rastre de totes les històries que ens explicaven quan érem jovenets. Res. No diguis això! Ens queda l'esperit d'aquells camperols. Ens queda el seu record gravat a la memòria. Ens queden aquestes batalletes per explicar als nostres nebots. No diguis que no ens queda res. Si els nostres avantpassats poguessin tornar, encara que fos per una estoneta, creus que reconeixerien les seves terres? Que veurien en elles els que avui coneixem com a antic Maresme? Esclar que ho trobarien, però no per les terres, ni els maduixers, ni les margarides. Ho reconeixerien per nosaltres, perquè som la viva imatge del seu passat. Som els que construïm el futur. Però són només això, històries. Històries de llevant. Un dia us trobeu en un poble de mar, d'aquests que els pirates van assetjar sense pietat, seguiu la riera contracorrent.
cap a l'interior i després de caminar pocs quilòmetres trobareu, recòndit, assolellat i estàtic, un altre poble. Si algun dia us trobeu en un poble de muntanya, d'aquests que els nobles es van fer seus i van omplir de llegendes, seguiu la riera avall, cap a mar, i després de caminar pocs quilòmetres, trobareu, obert i solellós, un altre poble. De Vilassar de Mar a Vilassar de Dalt. D'Arenys de Munt a Arenys de Mar. De Caldetes a Sant Vicenç de Montalt. D'Argentona a Mataró. Des dels petits pobles rurals, que són una delícia, recollits, adormits en el bronzinar de les abelles, en els perfums de les herbes seques, en una pau extasiada, es veu una falda de terra elegantíssima que baixa lentament cap a la costa i al mar. Les poblacions de la costa són vives, animades, denses i sovint industrials. Poblacions de pas amb el tragí de la carretera i del ferrocarril. La seva vida és una dispersió de portes en fora. Posats dins d'una botànica exquisida, de garrofers molsuts i d'ametllers rosats, de marxes dolços i de batzets elegants, amb el verd brillant dels prongers i llimoners a les pesanes de les cases, amb horts recòndits on la sínia canta, els rierals profunds amb les velles figueres, perfumats de fonoll, espígol i farigola. Són pobles que semblen concentrats cap endins, plegats sobre ells mateixos. Són pobles que agraden. Són pobles que m'agraden. És la comarca, la nostra comarca. La comarca del Maresme. Campana.
vés en pau, plens de tendresa, d'hores viscudes amb emoció. Joves encara, forts i valents, prínceps de xarxa, herois de tempesta, amics del bon temps. Els ulls inventen noves històries del temps. Baixes que tornen d'un lloc de sol, legendària que tossudament transportem i que cada generació adopta formes noves. Podem arribar a donar una imatge fidedigna de nosaltres mateixos. Xavier Fàbregas, 1987. Thank you.
Santa Coloma de Gramenet. Un fort aplaudiment per ells. Els capgrossos de Deià. Els capgrossos de Premià de Mar. Les danses de maig de les Bars Sant Jordi de l'Orfeó Badaloní. Santa Coloma de Gramenet, que enguany